el romeria a l'ermita de la Mare del Remei. Per tant, centenars de canareus i canareves, a més també de nombrosos veïns de les comarques del nord de Castelló i sud de Tarragona, entre ells de Sant Carles de la Ràpita, Vinaròs, Benicarló o Ulldecona, van pujar fins a l'ermita del Remei per a passar un dia dels bons, tal com ens remarcaven. A més, cal dir també la nombrosa presència de veïns de la ciutat, així com les carrosses amb les penyes i entitats canareves que no van voler-se perdre el dia tradicional per pujar a la Mare de Déu del Remei, després de dos oficis religiosos amb motiu de la festivitat de la patrona d'Alcanar, més tard es van cuinar les tradicionals paelles. Cal ressaltar que Ràdio i Televisió Ulldecona van pujar a primeres hores del matí i l'activitat ja era frenètica. A més, les carrosses van donar molt bon ambient i colorit a tota la serra de l'ermita de la Mare del Remei d'Alcanar. Avui és el dia que els canareus i canareves celebren el dia gran i es fa una pujada en bicicleta, tot i que les festes del Remei finalitzaran demà dimarts.